En el marc del Pla de Reactivació Econòmica que vam establir per tal de fer front a les dificultats generades per la pandèmia de la Covid-19, un pla que supera les 175 accions i que també té un cost estimat al voltant dels 3.300.000 euros, hi havia una partida destinada a ajudar als comerços, als autònoms i a les pimes. Aquesta ha estat una partida que són unes subvencions adreçades, com he dit, als comerciants i també a tot el sector serveis per tal de poder donar aquesta ajuda per part de l'Ajuntament de 400 euros a tots els comerços i autònoms i pimes de la nostra ciutat que van tindre que veure aturada la seva activitat amb l'època del confinament i, com dic, de la pandèmia. En aquest sentit, ja des del passat dia 31 de juliol es poden presentar aquestes peticions d'ajuda i a dia d'avui ja superem les 400 ajudes sol·licitades i per tant veiem que també ha estat una bona resposta per part dels comerços i dels autònoms i de les pimes. Des d'aquí també encoratjar tothom a que es pugui presentar i que poguéssim també disposar d'aquestes ajudes i que a la vegada poguéssim també, juntament amb les exempcions que hem fet de les taxes o el fet també dels ajornaments dels impostos, posar també el nostre granet d'arena per tal de poder ajudar els que més han patit aquesta situació generada per la Covid-19.